uns desgraciats, no? Han pogut tindre els seus errors, han pogut tindre les seves faltes, però no són tan greus com per poder dir no, han de ser. I jo els he apoyat fins a aquest moment i els continuo apoyant perquè penso que per les... Que yo penso que crítica ilimitada.